David González i Àlex Farsac. Igual surten les alineacions dels dos equips. Comencem la del Betis. Com ho salva, Vallès a porteria, Ruibal, Bartra, Nathan i Valentín Gómez al lateral esquerre, doble pivot amb Altimira i Marc Roca. A la mitja punta Pablo Fornals, banda dreta per Antoni, a l'esquerra que juga Abde i a la punta d'atac el Cucho Hernández. Per cert, avui Pedri capità, Àlex. Sí, i l'àrbitre Francisco José Hernández. El Barça surt, no ho sé com era, amb Joan García a la porteria, línia de 4 amb Jules Koundé, Covarsí, Gerard Martín i Alejandro Valde, Bargi, Eric Garcia i Pedrito Pedri, González, i a la davantera amb Lamine Yamal, Ferran Torres i Marcus Rashford. I Àlex, el partit que està a punt de començar, jugadors posicionats amb dos costats. El Barça atacarà a la porteria esquerra de la retransmissió del partit, el Betis a la porteria dreta, i això començarà en ben poc. Som-hi, Àlex, som-hi, Barça! Doncs sí, el partit acaba de començar, assenyala l'àrbitre al començament d'aquest encuentro de partido. Té la pilota ara Joan García, juga des de darrere. Per cert, Lamine és el que comença pel mig i Bargi enganxadet a la banda. Per tant, mitja punta, no? Avui Lamine farà de mitja punta, aviam com el veiem en aquest rol. Crec que no l'havíem vist al cap altra vegada, però esperem que li surti bé aquesta nova idea, aquest invent a Hansi Flick. La pilota ara la recupera el Barça després de que el Betis intentés elaborar un atac, però la perd ràpidament després de que Rooney Bargi busqués una passada avançada per Lamine. A l'esquerra la té Abde, a la zona del córner. Compte que pot buscar una centrada. Arriba a línia de fons. La pilota per Cucho, la rematada és horrible. La pilota per Fornals, la passada per Antoni, la rematada i el gol. Gol d'Antoni, ha marcat el Betis. Fa un petó a l'afició, ho celebra assenyalant-se el tatuatge que té a la zona del coll. Després una jugada enrevessada, la jugada molt bona de Zaluli, ja ho diré bé. La passada enrere per Cucho, la rematada és horrible, li cau la pilota als peus a Pablo Fornals, la rematada que és interceptada per un jugador del Barça, li cau la pilota a Antoni, que no sé si està en fora de joc, crec que s'hauria de mirar. Jo crec que ho miraran, I aconsegueix el primer gol del Betis al minut 6 de partit. Gol del Betis, avança el conjunt de Manuel Pellegrini. La pilota li acaba rebant Eric Garcia, la passada no és la millor, però el rebot li acaba a Rooney Bargi, aconsegueix obrir de primeres la dreta per Lamine, bona jugada entre Rooney Bargi i Koundé, la centrada per Ferran, la rematada i el gol! Gol, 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 gol! Gol de Ferran Torres! Quina bona combinació entre Lamine, Rooney Bargi i Koundé, jugant els tres de primeres. La passada de Rooney Bargi per Koundé, que arriba a línia de fons, i el primer pal que estava el valencià, que estava al tauró per rematar i enviar aquella pilota al fons de la porteria, rematada pel pal curt, cap endins. Gol del Barça, minut 11 de partit, Betis 1, Barça 1. Doncs quina combinació, quins jugadorassos. Rooney, Koundé, Ferran, tothom s'ha posicionat en el lloc on s'havia de posicionar, i la veritat és que la jugada ja era bonica de veure, però acabar-la d'aquesta manera és la ciraneta del pastís. Estan pendents de si hi havia un possible fora de joc o no. En principi sembla que Ferran quedava una mica més endarrerit que Nathan, independentment de si finalment s'acabi validant o no, que jo crec que sí. Gol, senyala gol, l'àrbitre, gol del Barça, minut 11 de partit, Betis 1, Barça 1, hem reaccionat ràpid, amb Pedri una mica més avançat de la línia de mitjos, obre ara per Rooney Bargi, que amagava amb la passada Koundé, finalment encara la centrada de Rooney Bargi és molt bona, espera Ferran, el gol! Gol, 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 gol! Marca Ferran, marca el tauló, Déu-n'hi-do, Rooney Bargi, al minut 12 de partit. Què estàs fent, nano? Quines combinacions, quina centrada, i Ferran, que per segona jugada consecutiva s'ha col·locat exactament al lloc on demanava la jugada. Minut 12 de partit, golaç de Ferran, gol del Barça, Betis 1, Barça 2. Aquesta situació de partit es podria definir en un 3 i no res, com es diria amb l'expressió catalana, perquè tant Rooney Bargi com Ferran Torres han decidit que no, nois, això no ho podem anar perdent, i han remuntat el partit amb unes jugades que s'ho han fet totalment ells sols. La jugada de Bargi és espectacular, bicicleta i canvi de ritme que acaba arribant a línia de fons, la centrada en cama dreta, que a priori és la cama menys hàbil del jugador suec, i la rematada de tisoreta de Ferran Torres per sota les cames de Vallès per poder fotre el 1-2. Àlex, Rooney Bargi m'està agradant molt. A mi també m'està. La passada d'ara de Gerard Martín cap a Rashford encara a Ruibal, la passada és per
Lamine, que està jugant ara a l'extrema esquerra. Atenció perquè Rashford entra a l'àrea petita, la centrada de Rashford, i va Ferran, i atenció perquè la mitja tijereta que feia ara Ferran Torres ha sigut... Era Rooney Bargui. Era Rooney, ha sigut complicada, no ha anat a bon port, ha rebotat dues vegades i em sembla que finalment ha sigut Marc Bartra el que ha tret la pilota, que anava molt fluixeta ja, però aviam, Rooney, mare de Déu, si arriba a enganxar-la bé aquesta pilota, lo perillosa que hagués pogut ser, David, perdona, però és que no m'ho creia el que estava veient. No, avui Bargui està amb molta confiança i pot ser molt important avui pel desenllaç de la victòria del Barça si es dona, que avui està sent segurament el jugador més important en l'ofensiva del Barça. Estarem pendents perquè de moment el Barça és el que domina el partit en quant a possessió, però en sensacions els dos equips estan jugant... La passada de Pedri per Bargui, compte Bargui que encara ha anat a la rematada de Bargui, gol! Però qui ets? Però tu jugaves al Barça? Però tu no ets jugador culer, Rooney Bargui? Gol! Mare meva, Rooney Bargui! Però quin partit estàs fent? El jugador suec avui s'està coronant. No té minuts, a ell és igual. Té entre mitja horeta contra el Betis i et fot aquesta obra d'art. Quin partit de Rooney Bargui. Minut 31 de partit, després de la passada de Pedri a l'espai, i Rooney Bargui amb la cama dreta, pepinazo, com diríem en castellà, l'envia al fons de la porteria. Quin golaç de Rooney Bargui, sisplau. Minut 31 de partit, Betis 1, Barça 3. Àlex, jo no sabia que teníem aquesta perla al Barça. Doncs sí, Rooney Bargui, que agafa la pilota, se la canvia de peu i amb la dreta fot un punterasso descomunal que Álvaro Vallès no pot aturar ni en els seus somnis. Rooney Bargui, que en només mitja hora de partit ja ha propiciat un gol i una assistència pel Barça. Referenciat per inclús Fermín, perquè és que potser, qui sap, és que la mina es pot arribar a fiançar la mitja punta, que també que hi hagi molta rotació va molt bé pel Barça, clar que sí. Estàvem especulant una mica, però sí, podria ser la passada per Pedri pal Tauró, xuta Ferran! Gol! Gol de Ferran Torres! El tercer del Tauró, el tercer de Ferran, el tercer del València, que al minut 40 de partit posa el quart golet del Barça en el marcador. Passada de Pedri per Ferran, se la canvia de peu des de fora l'àrea, propicia un xut que rebota i per fortuna, o perquè el destí ho ha escrit així, acaba dins de la porteria d'Álvaro Vallès. Minut 40 de partit, Betis 1, Barça 4. Que feia amb el dit els 3 ditets. Espectacular! Perquè aconseguia marcar un hat-trick. No sé quin va ser, no ha sigut l'última vegada que Ferran havia marcat un hat-trick amb el Barça. Contra el València, tens tota la raó, va marcar un hat-trick. El gol, que sí que és veritat que la toca un jugador del Betis, però igualment crec que com que anava entre els 3 pals, el gol és de Ferran, i espero que no ho canviïn, perquè el hat-trick de Ferran ha de prevaldre. Jo no els estic veient malament, jo estic veient... No. De moment l'equip està jugant en bloc. Només hi ha hagut la jugada del gol del Betis i més enllà d'allà no hi ha més perill. Compte el Barça, que es vol seguir aventurant l'atac. La passada a l'espai de Lamine. Ferran, no faràs el quart. Ferran! Quina llàstima, perquè en una acció de poderío, de força física, tirava a terra Nathan, que no és un jugador gens fluix, i Ferran Torres, que en una altra oportunitat per poder marcar el quart, encarava Álvaro Vallès. Sí que és veritat que s'ha acabat escurant una miqueta, l'intentava passar la pilota per sota les cames. Llàstima, ha estat a punt d'aconseguir-ho. Per tant, ens anirem fins al minut 50 i a la mitja part, que ben bé no sé si ens aniria bé o malament. Sí que és veritat que ara el Betis està atacant bastant. Contra la centrada rival, la rematada de Cucho Hernández fora. La jugada del Betis després d'un atac rapidíssim de l'equip verd i blanc. La centrada de Ruibal ha sigut boníssima, tirant-se en planxa Cucho Hernández, anticipant-se a Pau Covarsí. S'ha anat lleugerament desviat del pal dret de la porteria de Joan Garcia. Per cert, Koundé, que abandonava el terreny de joc després d'aquesta dolència, ja hi torna sense cap tipus de problemes al lateral dret ex del Sevilla, que per ell és un partit molt important el d'avui, perquè s'enfronta a un exrival com és el Betis, evidentment per i ha fet assistència ja. Sí. Només li falta el golet per completar un partit excel·lent. Aquí aquesta pilota que quedava morta lateral, el Betis jugant per Ruibal. Ruibal xutarà al pal. El xut de Ruibal, que ha tingut molt i molt temps per pensar on volia acabar aquesta jugada i com volia propiciar aquest xut. Finalment
la pilota rossa lleugerament al pal i se'n va directament a fora. I ara sí, jo crec que l'àrbitre no es demorarà massa més, perquè ja estem al minut 51, efectivament. Final de la primera part, el Barça que ha fet uns primers 45 minuts brutals, jo crec que una mica en la línia del partit contra l'Atlètic de Madrid. Sí, sí. Quina gran primera part, com hem gaudit. Nosaltres res, ara ens anem al descans i en uns minutets tornarem per repassar aquesta primera part i veure com es desenvolupa la segona. De moment el Barça s'emporta aquesta victòria per 1-4. Fins ara! La segona meitat, recupero les estadístiques que havíem dit perquè els oients no ho han pogut sentir. 62% de possessió pel Barça, 38% de possessió pel Betis aquesta primera meitat, i el Barça ha rematat 8 vegades, 6 entre els 3 pals. Ja es torna a jugar, David. Doncs ja ha començat la segona part, primera pilota que juga el Betis i primera pilota que el Barça envia servei de banda perquè el Betis ho faci efectiu des de la zona del mig del camp. Doncs sí, s'han produït dos canvis en aquesta segona meitat en relació al Barça. Ha marxat, com bé has dit, Alejandro Valde, en el seu lloc ha entrat Andreas Christensen, i el Betis ha sortit Altimira i en el seu lloc ha entrat De Osa. Nelson De Osa, jugador brasiler, recent fitxat aquest any del Betis, jugador molt jove i que amb els minuts que ha tingut amb el Betis doncs té la pilota a la min passada filtrada per Rooney Bargi amb Koundé, la centrada Koundé és molt bona per Ferran, la rematada Ferran i atura el porter del Betis. Compte perquè el Ferran no l'ha tingut prou, compte perquè Ferran té més gana, compte perquè el Tauró, quan en suma sang, no se li escapa cap i avui més que mai està enxufadíssim. Ara Valentín Gómez no sé a què espera, l'àrbitre li ha demanat un moment de pausa, jo crec que estan revisant alguna cosa al VAR. Poden ser unes mans de Marc Bartra? Sí, però no ho són. No ho són perquè venen d'un rebot i perquè el bueno, jo crec que no, això no és pitar. Que tenim entès no és. Per descriure la jugada, remata Rashford amb Bartra a sobre, li toca la pilota a la costella, sí, correcte. I després inclús no li rebota tant, li rebota al antebrazo, que es diria. Sí. Et diré una cosa, si això és mans, no hi estic d'acord. Saps que l'únic que pot ser que diguin que sigui mans és la posició del braç del Bartra, perquè té el braç estirat cap amunt. Té el braç aixecat. Bartra, el que es diu que has de tenir els braços per sota de l'altura dels ombros, això ho trenca totalment. Sí. Mira, el braç de Bartra sembla que fins i tot doncs això estigui fent un llançament de handball, saps? Vull dir, la mà la té separadíssima. Doncs estem pendents i l'anirà a mirar. Jo, tot i els incisos que hem fet, segueixo considerant que això no hauria de ser mans. L'única forma que podríem dir que això seria penal és per aquest motiu que hem dit de la posició. És que té el braç molt amunt i el té estirat. Jo crec que això serà el que farà que piti penal i efectivament assenyala penal Francisco José, l'àrbitre del dia d'avui. Serà penal pel Futbol Club Barcelona, que tindrà l'oportunitat de fer l'1-5. Incredulitat a l'estadi de la Cartuja. És que per mi no és penal. És que té el braç estirat i té el braç cap amunt, sí, però és que ve d'un rebot, és totalment involuntari, és més aviat la situació. Per tant, penal a favor del Barça, bones notícies pels de Hansi Flick, i em sembla, David, que l'encarregat de llançar aquest penal serà Lamine Yamal i l'encarregat de fer-lo efectiu i locutar-lo des d'aquí a l'estudi seràs tu. No, seràs tu. No, jo vull que narris aquest gol. Jo vull que el narris tu. Vols que el narri jo? Jo vull que el narris tu. Lamine que fa les passes reglamentàries o que a ell li van bé per xutar penals. I va Lamine, el xut del 10, però quina facilitat! Gol! Marca Lamine Yamal, marca l'estrella blaugrana, el jove, la perla, el crac de Rocafonda, que després d'aquesta jugada que xutava Rashford en el cos de Bartra i l'acaba impactant en la mà, nosaltres dubtàvem de si això anava a ser penal o no. Els col·legiats el dia d'avui han dit que sí, i Lamine Yamal, que amb tota la calma del món, amb tota la tranquil·litat, amb tota la parsimònia, envia la pilota al fons de la porteria, enganyant a Álvaro Vallés, que es tirava al costat esquerre. Lamine el tirava a la dreta de Vallés
Gol del Barça, minut quasi 60 de partit, Betis 1, Barça 5. Fer coses. Hi ha canvis a les files del Barça, David. Qui entra i qui surt? Entrant en aquest minut 62 de en aquest minut 62 de partit, Frenkie de Jong i Marc Bernal. Tornem a veure el de Berga al terreny de joc. Sempre ens alegrem veure Marc Bernal al camp. I marxaran o Pedri González i Gerard Martín. Un Barça que segueix tenint les regnes de la possessió, 65% de la possessió pels blaugranes, 35% de la possessió pel Betis. Compte ara que recupera el Yamal, se'n va en conducció, és un 3 contra 1, té sola Rooney Bargi, la pilota és per Rooney Bargi, l'1 contra 1, buscarà el remat, finalment despeja de manera providencial un defensor del Betis, que si no m'equivoco és Ruibal. Tot i així, ara el joc està aturat, aprofita el Barça per fer molt bé el canvi de Rooney Bargi per Fermín. Jo aplaudeixo Rooney Bargi perquè ha fet un autèntic partidàs. Bravo, bravo Rooney Bargi, per mi el millor jugador del Barça després de Ferran. No, millor. El millor jugador del Barça. El millor jugador del Barça ha sigut avui. Sense cap mena de dubte. Doncs mira, ara que ho dius, conducció de Rooney Bargi, que finalment intercepta... de Pedri, que intercepta el Betis. Pedri tampoc està al camp, ara que ho penso. És igual, segueix atacant el Barça, compte. Crida-ho, Àlex, segueix-ho. No, jo no segueixo. Sí, segueix-ho. Em sento aquí, per favor, com un tribunero, per favor. Era covarcí. Era covarcí i he dit Rooney Bargi i ho he corregit amb Pedri. En fi, ara sí que la té Leo Messi busca encara per la banda dreta la centrada, Lamine és molt bona, la que acaba de deixar passar Ferran Torres per fer el seu pòquer. Jo crec que hi somiarà avui a la nit, perquè Lamine li ha deixat una centrada llaminera, una centrada d'aquestes dolcetes, una centrada d'aquestes que et queden al peu, i Ferran no hi ha arribat per un pèl. Era el quart del tauró, David. Jo crec que el comentari de Lamine fent centrades llamineres és un dels comentaris més guais que t'he sentit mai. Sí? Per tant, no sé si l'has fet expressament, segur que sí. Jo crec que sí. Sí, com expressament? Clar, he dit llaminera. Llamineres per Lamine. Em sembla espectacular. Com per Lamine? Llamineres... Ostres. No, això no ho he fet. No ho has fet? És igual, t'ha quedat de puta mare. Per això, gràcies. Finalment la passada és molt bona, la passada interceptada per Cucho Hernández i acaba de rematar el Betis en gol, però no l'he cantat gaire perquè evidenciava un possible fora... Tenies intenció de cantar-lo? No, és a dir, no l'he comunicat de manera expressa perquè tenia el pressentiment de que... Cuidado, s'ha de mirar la jugada perquè... Senyores i senyors, això és gol del Betis. El 100%... Marca el primer gol, el segon gol del Betis, el primer en aquesta segona meitat, després de l'assistència de Cucho Hernández i el jugador que acabava d'entrar... No, fora de joc. Doncs fora de joc? Era justet, Àlex. No ha jugat tan crada, però l'han revisat bastant ràpid. No ho sé. Sí, era... Em sorprèn que s'hagi revisat tan ràpid. Sí, jo m'esperava. Més justa. Era un atac tan clar i evident. Veiem repetida l'acció de fora de joc, que és per un pelo de Maldini, podríem dir. No era pel colze? No, jo crec que... O sigui, els fores de joc no es tiraven pel cap i els colzes? És a partir de zones que tu pots tocar la pilota. Tu la pilota amb el colze no pots tocar. Tu només pots tocar fins la mà. El colze no és zona de... Ja, però molt just, Un altre córner perquè el Betis torni a tenir ofensives. Doncs sí, el córner número 12 del partit, cinquè pel conjunt bètic, i el treu Fornals, córner al segon pal, la rematada i el gol. Compte que l'àrbit... No, gol. Sí, doncs finalment el gol de Llorente després d'aquest córner de Pablo Fornals. Jo crec que la pentina Adde... Mira, aquí ho veurem bé. Coercí, doncs perd la marca perquè està més pendent de tenir agafat a Diego Llorente que de defensar la pilota i la jugada, i Diego Llorente, que li guanya la partida, que Coercí no ha estat gens bé a l'acció defensiva, s'ha de dir, i és el gol de l'honor, o el segon gol de l'honor pel Betis, per escurçar distàncies a 5 minuts per acabar el partit, però res, no hi havia falta en cap dels dos. Compte la passada de Frenkie, l'espai per Rashford, no sé si és fora de joc, però encararà Álvaro Vallès, Marcus Rashford, fora!
Ha tingut el sisè Rashford, s'aixecava la samarreta per posar-se-la de cara perquè no s'ho creia, no partia, No era fora de joc, partia en camp propi, i la definició del número 14 del Barça per completar una tarda meravellosa no ha sigut bona. Vèiem a Robert Lewandowski, no? Volies dir alguna cosa? No, però, bueno, sí, en aquest cas de Robert Lewandowski sí, la realització no és tonta. I ens ha ensenyat els gols de Ferran i acte seguit ens ha ensenyat a Robert Lewandowski avui a la banqueta, que probablement pel temps que queda de partit no disputarà minuts. No. No disputarà minuts. I tampoc ho ha fet, ha sigut Rafinha, dos I em jugadors sembla que bé. tenia jo alineats al Fantasy, per tant, Déu-n'hi-do. Però jo crec que està bé, o sigui, Rafinha ve, ho hem comentat abans, ve d'una lesió, ve de jugar, no sé si hem jugat dissabte o diumenge contra l'Alavés, però hem de jugar cap de setmana, entre setmana i un altre cop cap de setmana. Calma. Diumenge. I amb el partit que hem jugat, per què? No cal. No cal. No cal. No cal. Si s'ha Saps? vist, vist a la mitja part que perfectament no calia. I fins i tot el canvi de Pedri inclús va en la mateixa línia de Pedri. Sí. Vale, ja tens el partit encarrilat i bastant bé. Compte la jugada del Betis i crec que ha assenyalat penal. Penal que acaba de cometre Jules Koundé sobre Abde, ha anat al terra el francès. No ho entenc. En una jugada que no sé si era la jugada de llançar-se al terra, sobretot a l'interior de l'àrea, ha arriscat Koundé i el risc que no li ha sortit bé. Penal com una casa de pagès que ha fet el lateral dret blaugrana i el Betis que pot marcar el 3-5. Aquesta partidès que estava fent el Barça potser es tacarà una mica més amb aquests últims minuts que no han sigut bons del conjunt de Hansi Flick, i dins els 11 metres xutarà el Cucho Hernández. Fa les passes per preparar-se per xutar el penal, agafa aire a Cucho, el xut del número 19 i el gol. Gol del Betis per marcar el 3-5, escurça més distàncies, compte que el partit encara no està acabat. Ha marcat el conjunt de Manuel Pellegrini entrant ja al minut 90 de partit, haurem de veure l'afegit, però esperem que no ens hàgim de portar un ensurt després d'haver completat un grandíssim partit, però cuidado perquè això no està donat i beneït, Àlex. Compte l'atac del Betis, intenta la centrada, rebona Abde, compte que quasi se'n va al fons de la porteria, la tocava al cap Jofre Torrents i s'acaba el partit. L'àrbitre assenyala al final dels 90 minuts el Barça que s'emporta la victòria d'aquest autèntic partidàs que hem vist de futbol. Sí, el Barça no haurà estat bé en els últims minuts, però tot i així ha sigut una obra de futbol aquest partit. 8 gols hem vist en aquest match entre el conjunt bètic i el conjunt blaugrana. Ens emportem els 3 punts al Sarró. Bon partit de Hansi Flick en quasi la gran majoria, en la gran totalitat d'aquest partit, que això ens permet estar 4 punts a sobre del Real Madrid. El tercer home, amb David González i Àlex Farsac.